Aquest és l'aparador de la floristeria Brunea i és un dels guanyadors del 55è concurs d'aparadors de Nadal de la ciutat de Manresa. L'altre guanyador és l'aparador de la llibreria Sobre Roca, en la categoria de Premi del Jurat. El concurs també ha reconegut els aparadors de l'atelier d'Espai per Art i Cristalleries i Sanitaris Forn, que han quedat segon i tercer, respectivament, en la categoria del jurat. Entre els elements que es tenen en compte a l'hora de valorar els aparadors hi ha l'impacte comercial, l'originalitat, la qualitat artística i artesanal i l'adequació a l'entorn. El públic ha pogut votar per al seu aparador preferit mitjançant a través d'una plataforma online. El concurs d'aparadors de Nadal, que compta amb el suport de l'Ajuntament i l'Unió de Botiguers i Comerciants de Manresa, té per objectiu incentivar el comerç de la ciutat a lluir la seva millor cara durant les festes de Nadal i promoure'l entre la ciutadania.